Els pròxims minuts parlarem de bruixes, de dimonis, de misteris, perquè este és el títol de l'últim llibre de l'escriptor i etnòleg Alvar Montferrer, que va ser guardonat amb el 15è Premi Bernat Capó de Difusió de la Cultura Popular i que ha publicat Edicions del Bullent. Alvar, benvingut. Gràcies. Què tractes en aquestes bruixes, dimonis i misteris? Home, mira, jo vaig tindre un contacte amb l'Iker Jiménez, degut al llibre Els endemoniats de la Balma, el que jo buscava posar les coses al seu lloc. Ho vaig aconseguir o no, això és un altre problema. Els lectors tenen la paraula, però són temes que t'interessen i t'atrauen perquè el nostre poble ha sigut capaç de crear una quantitat enorme de tradicions, de llegendes, de costums que pense que val la pena el buscar-les, reflectir-les en un llibre, publicar-les i que la gent les pugui disfrutar. Perquè si d'una cosa té un defecte el País Valencià és precisament de la memòria de tot això. És un país de desmemoriats? És un país de desmemoriats, perquè València, sent com ha sigut la ciutat més divertida de la Mediterrània i la més important, allà pel segle XV i XVI, la veritat és que ha anat a menys. I si ha anat a menys és per culpa dels valencians, no per els altres. I això cal dir-ho perquè la gent reaccionen i tornem a ser el que podem ser. Recuperen la memòria. Què trobem? Què troba el lector en bruixes, dimonis i misteris? Com les estructures? Mira, trobo primer una introducció de caire literari sobre 3 autors, diríem, del nord, asturians i gallecs, que escriuen sobre aquests temes. Una cosa divertida. En segon lloc, troben la memòria meua de les bruixes que jo coneixia de quan era xiquet i també d'algun cas de mal d'ull, o sigui, l'experiència pròpia. Després ja passem a parlar del primer estudi, jo diria que el primer estudi científic de sociologia de camp que va fer un bisbe de Tortosa l'any 1314, que era el bisbe Paulac, un morellà, que tenia molt clar el que ell anava a buscar quan anava als pobles, com vivien la gent, de quines coses mancaven, què els feia falta, què és el que desitjaven, de tal manera que reflectís la societat aquella d'una manera, amb tots els detalls, com si ho hagués programat abans. Tractes 2 temes i un, i puc dir que funciona, que és anar a medir-se. Les medidores. Sí, bueno, també parlo de les medidores. Tu hi ha molta gent. Jo penso que la fe, a pesar de tot, mou muntanyes. Si no muntanyes, vull dir, impediments més difícils de moure que una muntanya, de vegades. Per això, la màgia, vull dir, dels curanders i de tota aquesta gent que han substituït els capellans i que els psicòlegs algun dia aprendran d'ells, vull dir, evidentment es basa en la fe i en poc més, perquè si un pensa raonablement què és el que passa, simplement és una persona que escolta el que li parla i que, a més, procura donar-li pau interior, tranquil·litzar-lo, i quan ja el veu tranquil, el deixa que voli pel seu compte. I no com els psiquiatres i els psicòlegs que intenten atraure'l i lligar-lo per a tota la vida. Un altre personatge que apareix en aquestes planes i que molta gent no sap que diu, que mamó que eres, però estava la figura del mamó i tu el replegues en el llibre. Podries contar-nos del mamó? Curiosament, una àvia de la meva dona, el segon marit que va tindre, era un mamó. I era un mamó perquè el poble era el que se dedicava a xuplar els pits de les dones quan tardava en pujar-los la llet havent parit o quan en tenien massa i els feia mal. I això és un mamó, i a més és un curiós perquè aquesta paraula pràcticament no està recollida en cap diccionari. Ni a l'Alcover Moll, ni els diccionaris de la Real Acadèmia de la Llengua, ni res de tot això, repleguen aquest significat. Els valencians en la parla popular I és l'original, el que passa que ha passat a ser un insult i per això, d'alguna manera, el prohibeixen. També parles dels almanacs. Sí, els almanacs... València té una història gran pel que fa als almanacs. Des dels almanacs que feien els astròlegs allà pel segle XVII i XVIII fins a, actualment, per exemple, l'almanac dels brillants,
que es fa a Dénia, o el Vellantet, que és una versió més xicoteta i que edita precisament la Conselleria de Cultura. Naturalment encara estan de moda el Saragossà Vintage, una sèrie de gallofes, per dir-ho d'alguna forma, vull dir que fan que el llaurador busqui les fases de la lluna, més o menys el temps que farà, que d'això no està massa segur, però és que això hi ha altres tècniques, com per exemple el que en Benlloc diuen les calentes, que són les calendes dels romans i que la tradició que ens ve de Provença, per a nosaltres són els últims 12 dies de l'any i els primers del següent. I no obstant, a Castella les calendes són al mes d'agost, és quan se calculen. I són cabanyueles, que diuen a Castella. Les cabanyueles, exacte. Un altre apartat, un altre capítol que dic que és prou important i és desconegut és parlar de l'astrologia valenciana. Sí, bueno, l'astrologia és una cosa que encara està viva perquè moltes revistes publiquen consultes astrològiques i bueno, en aquest sentit la ciutat de València, on porta precisament una, té el seu mapa astrològic on cada zona de la ciutat entra dins dels signes del zodíac per a la gent traure les conseqüències pertinents, que jo francament no sé quines són, per a comportar-se i tindre més sort en la vida. Tornen a aparèixer els endemoniats? Sempre n'hi ha hagut algun que un altre. Vull dir, hi ha persones que són tan roïnes que diem que són endemoniats. I, evidentment, si el dimoni fa mal és perquè habita en aquestes persones. De totes les maneres, les persones que són massa roïnes són uns desgraciats. I en aquest sentit, el dimoni, quan hi ha una història allí, la història de Satilari i el Vaquer, que fa que un dimoni li doni pel cul a ell i, a més, curiosament, utilitzant una trampa tremenda, no? Vull dir, inclús volant pels aires i tal. El que perd, en aquest cas, és el dimoni, com normalment passa, perquè la misericòrdia de Déu i de la Mare de Déu diuen que és omnipotent i no té res a fer. En aquestes històries, en aquests fets que tu replegues, podem trobar punts de contacte en grans mites de la cultura europea i la cultura mediterrània. Mira, jo una pregunta, per exemple, que no és el tema no el traga el llibre, però una pregunta que em faig moltes vegades, que m'ha fet, és per què a Castelló la baixada de la Magdalena l'han de fer enmig d'una pluja terrible, allò que ara diu una psicologènesi imperfecta, posant encanyes, anant mirant a veure per on trepitgen el camí per a no enfonsar-se, els xiquets lligats uns als altres, tal i tal, i quan a Castelló no plou mai així, de cap manera. En la història europea, o millor dit, en l'etnologia europea hi ha molts casos d'això, i simplement és com una espècie de demanar perdó, demanar indulgència als morts perquè es queden allà dalt i se'ls diu ens hem de marxar perquè així no tenim per vindre, però fixeu-vos com patim i que malament ho passem per anar-me'n. De tota manera, cada any pujarem en romeria a fer-vos una visita, i això és el que fan. Has treballat a la Salpassa, els endemoniats de la Balma, els pelegrins de les Useres, el teu poble, les Useres. Avui són els pelegrins, avui tornen. Varen començar el primer divendres i avui tornen. Avui repartiran el pa. Què estàs preparant ara? Doncs ara estic preparant, a part que a mi m'agradaria seguir en aquestes històries perquè de material n'hi ha molt, vull acabar un llibre sobre les confraries de la ciutat de València des que va vindre el rei Jaume fins a 1800, i en tinc arreplegades unes 650, que en són moltes. Curiosament hi ha una anterior a Jesucrist, que és una confraria de soldats que li dediquen una làpida a la deessa Isis, una làpida que està en un pretil del riu Túria i que encara està en llatí. Bé, tot això i és una gojada perquè te dones compte que les falles, per exemple, són filles de les festes de carrer, i les festes de carrer són filles d'unes altres celebracions, d'unes altres celebracions que a més se veuen reflectides en l'enorme quantitat de taulellets exacte que hi havia a la ciutat de València i sobretot a les portes de la ciutat. Mentre arriba aquest nou treball d'Àlvar Montferrer, se quedem en aquestes bruixes, dimonis i misteris, 15è Premi Bernat Capó de difusió de la cultura popular, publicat per Edicions del Bullent. Àlvar, com sempre un plaer treballar amb tu i hem après molt. Moltes gràcies. I que dure. I que dure.